Doncs Llinars del Vallès està dintre del context del Baix Montseny, el Vallès Oriental, doncs té una situació bastant privilegiada en connexions cap a fora del municipi, perquè tenim una estació ferroviària al nucli urbà i a més amb un servei que haurà de millorar però que és potent, una línia de rodalies que dona un bon servei fins a la capital, Barcelona, però també amb les dues principals ciutats més properes a Llinars, que són Granollers i Sant Celoni, però on falla més el sistema de transport públic és en la mobilitat més interna al propi municipi o als municipis més propers que no tenen aquesta línia de rodalies. La pròpia complexitat administrativa d'aquest sistema de transport en bus fa que sigui molt complicat i molt costós per a un municipi tan petit com Llinars tenir un bon servei urbà que podria donar moltes respostes a mobilitat més necessitada per edat o per necessitat en les relacions internes per anar a comprar, anar al metge o anar a la pròpia estació de tren. En aquest sentit, animem a explorar sistemes que puguin ser aprofitats per resoldre mobilitats internes amb autobusos existents, tant siguin interurbans o idees com transport a la demanda. Convé explorar quina és la millor opció que pot tenir sentit a un municipi com Llinars i començar a treballar i començar a reservar també partides pressupostàries per poder donar aquesta resposta, perquè no serà ni immediata, ni fàcil, ni barata.